El preu de l'habitatge usat a la nostra comunitat va davallar el 2009 a un ritme molt més lent que a la resta de l'Estat. Mentre les Balears es reduïa un 1,3%, la mitjana de les altres autonomies arribava al 6%. La major caiguda es va produir durant el primer semestre de l'any, entre gener i juny. Després el ritme va afluixar i el novembre es va estabilitzar. La previsió del sector és que el preu de l'habitatge usat ja no baixi més, sinó que al llarg de l'any creixi. A més de les Balears, la Rioja i les Canàries han notat molt poc la variació de preus durant el 2009, mentre que Castella-La Manxa i Extremadura han caigut més de 8 punts.